Història de Xixona al balcó, capítol 30. El terror a l'edat moderna. A començaments de l'edat moderna, el terror que feien els xixonencs era molt diferent de l'actual. Era una barreja de fruits secs, torrats o no, i mel. Per tant, era un producte dur i fosc, i no podia competir en el producte estrella que menjaven nobles, poderosos i rics, i que apareixia a recetaris de cuina, que és el massapà, que era més blanet, blanc i també dolç. El que van a fer els xixonencs al llarg de l'edat moderna és buscar mecanismes per aproximar el seu producte al massapà. I què faran? Pues incloiran major quantitat de sucre i li posaran clara d'ou, que l'únic que fa és donar-li un color blanc. Al llarg de l'edat moderna, el nostre producte va convertir-se en un producte especial que va comercialitzar-se en fires i serà un regal meravellós per oferir a nobles, reixos i poderosos. Per exemple, en 1588, la Generalitat de Catalunya envia uns ambaixadors a Madrid i, malgrat que allí en Agramunt feien terror, va decidir enviar mitja càrrega de torró de Xixona. En 1712, un regidor xixonenc es troba en Madrid per a demanar una reducció d'impostos, però demana que li facin una càrrega amb almendra fina, miel de romero i se le ponga azúcar i huevo. Això és tot, ja saps, jo em quede a casa. Queda't a casa. Si vols saber més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.